Hola, sóc el Toni, tinc 22 anys, sóc de Balsareny, sóc el teclista de Còdol i el meu rol dintre del grup, pues, sóc el pesat del Facebook, que us felicita quan feu anys. Doncs el primer cop que recordo estar en contacte una mica així amb la música deuria ser cap als 4 anys, més o menys, que vaig començar l'escola de música del meu poble, Balsareny. És una cançó que m'ha agradat força darrerament, podria dir, per exemple, El País de l'Olivera, de l'últim CD d'Obrim Pas, Coratge. El País de l'Olivera, hi ha un riu de papers, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Whisky amb cola, per favor, no hi ha dubtes. Un músic, doncs crec que si estigués viu aniria a sopar o a fer una copa amb el Bob Marley. Si més no, crec que riuríem una estona. Difícil, però després de veure el vídeo de Duran i Lleida tocant la bateria, em sembla que tinc bastant clar amb qui no aniria a fer una copa. Doncs no m'agrada massa portar coses, però em sembla que avui porto, aviam, el mòbil, porto les claus de casa, important, i la clau del cotxe. Doncs porto la foto de final del concert de Campada Jove, que crec que va ser un concert molt especial per tots els del grup. Pues la veritat és que tinc molts problemes per sentir el mòbil i al final vaig optar per ficar-me una cosa bastant contundent. Seria una alarma d'aquestes atòmiques. Pues no tinc cap lloc fix, la veritat és que em venen les idees bastant d'imprevist i em pot agafar, per exemple, passejant, conduint, a la dutxa, no sé, no tinc un lloc definit. A part de tot el que fem amb el grup conjuntament, doncs m'agrada mirar una miqueta l'ordre que fem servir al concert i repassar una mica cançó per cançó les coses que hi ha importants i tal. Afegir-ne no n'afegiria cap, perquè en som molts, però si n'hagués de dir un, potser li faria tocar una guitarreta que la trec al Guillem. Doncs ara mateix Còdol és el mitjà que tinc jo per transmetre totes aquelles inquietuds que tinc a dintre, no? I per arribar al màxim de públic possible. Vinga, bé.